No tinc, és que no tinc ni idea, però ni idea. I es ditgen per preguntar, és que tampoc n'hi ha. Ai, mire, perdone, és que estic intentant arribar a l'Artana i no n'hi ha forma. Però t'has passat, ho saps, no? Artana es la porta de la Serra Espada y ya estás en la Serra, en el coret de la Serra. ¿Me ha pasado Artana? Has pasado Artana. ¿Vols que t'acompanye? El mal és que me sona la teva cara, però no t'ubique. Espera, jo crec que són les ulleres. Ara sí. Pepa! Com estàs? Però xica! Però tu com vas dir? Jo és que he vist que sí. Dóna'm un beset. Ai! Mari, pues vine-te'n, fes el favor. Però com que t'has passat Artana? No ho sé. Poc vens a la Serra d'Espada. Va, vine-te'n. Sí, va, vine-te'n. Jo vull anar a Artana, que m'han dit que n'hi ha una ermita, Sí, l'ermita de Santa de Anna. Santa Cristina. No, No, és l'ermita de Santa Cristina. no, esa és una altra. Però és a l'Artana. No, pero está la de Artana, la de Santa Ana y la de Santa Cristina. Y después está la de San Joaquín. T'has documentat? Mari, que jo vengo molt per així, Ah, pues lo que passa que vist? m'ha perdut. Serà bonic este poble. Estàs arribant a ma casa. Veus? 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 Mira. Això està molt a gust. Això, la veritat que és molt bonico. Molt guai. Sí. No sé si has vingut molt, però a mi m'agrada. Hola. S'ha de saludar, els pobles se saluda sempre. Sempre. Això no és com la ciutat. No. No, en la ciutat No. allí no saluda ningú. No, perquè després diuen esta descarada i l'artista que saluda. No saluda. Tu creus que este camí Teixida? Sí, Teixida, este m'ho conec jo bé. De fet, m'ho conec superbé, saps per què? Perquè jo fa 7 anys que visc a la Serra, però jo estiueig així des que tinc 2 anys. Els artistes estem ahí tots concentrats en Vila-real. Per què? Doncs mira, jo crec que perquè l'Ajuntament, els polítics, manara qui manara, sempre han cuidat molt dels artistes. Això ha sigut molt guai. Ostres, Crec que ha és sigut un molt dels pocs important. pobles. Sí. Sí. De fet, en l'època de la crisi, que tots els artistes marxaven on fora, no? On hi havia feina, Correcte. Vila-real, jo recorde que Alberto Ibáñez, un dels regidors, molt jovenet, tenia 19 anys, es va reunir els artistes i va dir què voleu per a que no marxeu? I a mi em va semblar un 10. Si me das a elegir entre tu y la gloria... Que bonica esa cançó. Cantem? Cantem? Com és este tema? Este tema és rural i de city, de tot. A més me'l posa el cotxe molt jo. És que és un tema molt del rotllo. Lady, hear me tonight, cause my feeling is just so right. I'll be there under moonlight. Can't you see all the delights? Lady. Que pots anar a una festa i te la punxen i estàs ahí i dius pareu, que se para el món. O sea, no vols anar a pixar, no vols anar a una copa, no vols fer res. No. Una amiga i te va passar una cosa, dius no m'ho contes. Ara no, tio, ara no, ara vull ballar. Pero si soy el hombre de tu vida, que me da dejes. igual. Sí. Leave me alone. Sí, tio. Que tinc entrades, me da igual. Una amiga plorant ahí que l'ha deixat el novio. No m'ho contes. Ara estic... Espera que s'acabe. Així que s'acaba. Ay, Los el lady. temazos. Es de los temazos. Ahí estàs agafant la tilde. Mari, pues, sempre hi ha gent, pensava sempre hi ha que- gent plenada d'aigua. Aigua bona gratis. Sí. I a més hi ha uns arbres que són Tim Burton, que són les sureres, Ai, les que ostres. són supertípiques de la Serra Espada. Correcte. I tenen les branques així i són superbonics. Has estudiat a Belén? M'agrada molt anar a Belén. T'agrada muntar a Belén? Molt. I m'han arribat a dir que quan cante, quan faig concertets i tal, tinc un algo en la veu que que xulo. s'assembla. I he dit, ai, per favor... Clar, perquè tu també cantes. Jo també cante. Aquesta hiperactivitat me matarà. Mari, tu cantes, balles, fas humor... Fas l'amor també. Fas l'amor Tinc- també? Tinc poc de temps, però el fas també. És que... Gent del mundillo així i tal, i em diuen, mira Pepa, tria una cosa, i intenta fer una només, i si poses tota l'energia a inici, veuràs com t'eixirà superbé. I No, me vaig güey. estar ratllant molt, és que ara ja tens 30, ja era com, ja eres major. Ya tienes que elegir. Clar, i jo estava, ¿Perdona? és que jo, i de fet vaig dir, ja està, pues voy a bailar. I començava a deixar-me projectes de teatre, projectes de cantar, i era, ai, no puc. No, mira, no, vaig a cantar, vaig a dedicar-me a fer un discasso i a fer... I m'eixien coses, era com, ai, no puc, fem majors, Tu quina edat tens? Ai, això ho hem de dir, sí, 39. 39? 39. Faré el 2020, 40. 40. Un número molt bonic i molt redó. Molt bonic, m'agrada molt. Jo i la gent que diu, ai, és que ara m'agradaria tindre 20.
Jo no em canvio la meva edat per res. No, Estic què feliç. collo. Jo m'he criat molt així perquè des de 2 anys estiueig així. Els meus pares tenen casa així a Eslida i m'he criat a la muntanya, soc muntanyera jo. Però he anat a l'escola i a l'institut, he anat a Nules, que és un poble que diuen per Nules passa i no t'atures. I als 18 anys vaig decidir que ja estava bé, que jo volia llibertat, que volia fer coses culturals i que a Nules no hi havia manera. I me'n vaig anar a Vila-real. Clar. I ahir em van agafar i em van abraçar i em van donar totes les possibilitats. Que bonico. I em vaig empadronar allà. I clar, evidentment, jo des de 18 estic allà, per a mi jo sóc més de Vila-real que de Capió. I sempre dic que sóc de Vila-real, perquè jo em sent la gent. Paradojas. Paradojas de la existència. Ja ho digué com se dia, que pensava molt. Que Pepiu? No, jo no pensava. Y de chocolate pintaré mi labio y con sal y harina será una buena cocinera esta bailarina. Jo a tu te coneixia de cantar. Què dius? Sí. Perquè tu eres cantador i això, i tu t'has informat. És que no sé com arribia un videoclip teu, que de fet, un vídeo teu, el primer vídeo teu que vas veure estàs cantant en el carrer. Segurament, sí. I me va agradar... Artes de calle a tope. I me va agradar mogolló eixa dolçor que tens cantant. Mira, perquè que tens una bonic. dolçor... És una cosa molt bonica. Però... És que és molt xulo, o sigui, m'agrada molt com ho fas. Que guai, Te soc gràcies, sincer. Pepiu. Do, re, T'imagines- mi, re, do, re, T'imagines? Podria Tu has fet dansa He fet clàssica. dansa, he fet Dansa solfeig. clàssica. Clàssica, vaig fer clàssica molts anys, des dels 4. En quin conservatori? Vaig estar en un conservatori, bueno, no era conservatori perquè els exàmens els fèiem a la Royal Academy of Dancing of London, o sigui, venim Ah, aquí de ok. Londres a fer-nos examen. Guarda que recado. Que ara no serveix per res, perquè les coses ja han passat de moda. Todo prescrito. Ara ja, clar, ha prescrito todo. Ara ja no serveix per a res, però saps què? A mi no m'han demanat un currículum, vull dir, un paper certificat en la vida. Sí, no, perquè a tu te veuen i dius, esta chica vaya. Això se nota. Va, sí. D'ahí hi ha algo. Sí. No, i que també esta professió tu ho saps, que més que ensenyar certificats, signar i Correcte. i tal, és més de, vale, molt bonico tots estos papers, però a veure, i ho has de demostrar, Show me. has de currar, clar, Sí. show me, això és molt important. Un túnel. M'abuela dia túnel. Túnel, amb la Eve no oberta, igual. Un túnel. És curtet, és curtet. Ai, que bonico. És el túnel d'Aín. El túnel Com són les d'Arín. oreretes? Però això és una preciositat. Això és molt xulo. És molt fort perquè em fa pensar que si jo haguera sigut xic, ja per començar crec que no m'hagueren apuntat a la dansa. Segur. Directament hagueren dit, no, tu a futbol. Això en Vila-real passa molt. Els niños a futbol, les niñas a dansa. No ho sé, jo espero que això estigui canviant. Tenia moltes xiquetes està fent judo canviant. ara. I xiquets, jo tinc molts xiquets d'alumnes a l'escola de dansa de Vila-real, Que Jo guai. dirigí l'escola municipal. Per sort, des de que este regidor que vam parlar va obrir portes i va dir quins projectes voleu fer, i vaig estar farta de dir-li al del PP, a gent del PP, això és necessari, Vila-real requereix la dansa contemporània, ningú sabia el que era la dansa contemporània, també t'he dit, fa 10 anys, a Castelló, I vull i mira, ara n'hi ha conservatori tot a Castelló, o sigui que superbé. Conte, hola! Chica Winnie Mercat. ¡Una mercader tira! ¡Vámonos! Otro grande. ¡Woohoo! New York, and I can make it ¡Ahora vai! anywhere. It's up to you, New York, New York. Això ho pots gravar, que se veig que estàs intentant entrar per així. És evident. S'hemos equivocado una poquita. No se pot. Per ahí notat, veus, ja t'ho ha dit el senyor Carneser, és que vas a lo loco, a la babalà, tio. Tu tenies el carnet? No tenies el carnet, no eres ningú. Yo no la tengo El más. carnet de babalà, ahí té una piscina que era una passa Sí. i posava en gran, prohibit prendre el bany. I tothom anava a banyar-se, evidentment. Això ho posaven perquè així no se feia pagar Correcte. ningú, no s'havia de pagar entrada i no hi havia ningú que te rescatara la vida si t'ho fegaves ahí. Però formava part de la idiotincràcia, que diu el Pau Blanco, idiotincràcia d'ací. ¡No es! Este ya es el temazo Esto de la es- antonomasia. Este cantas a la meva filla. Vean, s'ha d'ensenyar. ¿A quién le importa lo que yo haga? ¿A quién le importa lo que yo diga?
Yo soy así y así seguiré, nunca cambiaré. Com va el treu la llengua? Molt bé. Perquè o sigui... Soc molt afortunada. Tio, de veres, tio, de veres. He caigut en una productora mega guai, Que guai. que després dius, va, això ho dius, hosti, no, tio, que tot l'equip és espectacular, de veres. Xavi, el company, és molt guai. Vull dir, company que se veu en les càmeres, perquè darrere hi ha un fumes, que jo me passe moltes hores en furgoneta, tu ja saps el que és, gravant, amunt i avall, locutant. Tio, i és de veres, perquè de 20 i pico que en som, Que meravella. un me podia caure mal. Podria Sí, ser. sí. Hosti, no me cau mal ningú. De veritat, Pues de sí veritat. que m'alegra de més. A Ai, més, així està la bassa. Prohibit prendre el bany. m'encanta. Has vist? I així ja tot el món la teníem sempre. Ara han posat balles i tot. A mi, que l'has pegat, collo. Tu has estat en He estat a Iraq. A Iraq? Sí, he estat a Iraq. Com està l'assumpte en Iraq? L'assumpte està peculiar. Que arde. Però també t'he de dir que per sort hem anat supercuidadets. Des del minut 1 que vam deixar les maletes a l'aeroport i vam vindre per nosaltres. Pepa, nice to meet you, i en seguida. De tota la millona de penya que hi havia, 400 dones, la majoria Bueno. homes. Però també no portaven burca, que a mi això també me relaxava prou, perquè jo soc dona i superfeminista. I jo dic, jo patiré, jo sé que patiré. Ahí. Però no, mira, a un festival d'arts de carrer, a fer l'espectacle de traca. Què dius? Una versió, perquè clar, el mateix espectacle però sense escenografia, sense fil d'aram de punxos, perquè a l'avió no puc portar-los, sense pirotècnia, versió super light, i encara així va funcionar. Home, m'imagino un premi a millor actriu. Ah, molt... Oh! Perquè no sabia ni que hi havia premis. Bravo. No sabia ni que hi havia premis. I Ostres. l'últim dia, això que més te convoyen, anàvem de fora, anàvem un xilè, un italià i jo. Mira, molt heavy. Molt heavy. Ostres! Molt heavy. I les poques dones que hi havia també ens van portar a casa d'un company de l'organització a dinar. Que bo, que sí, bo, que bo. superexperiència en Iraq, tio, molt guai. I jo crec que han patit molt i que és de veres que després de la guerra d'Iraq allà estava tot a mig construir. La meva filla diu que va ser el pitjor hotel en el que hem estat mai. Ella que ve sempre de gira amb nosaltres. I clar, jo respirava i deia, Pepa, estàs en un país que això és normal, això així és normal. I quan coneguen el feminisme fliparan. Voy a cortarme como el fuego, voy a quemar tu puño de acero y del morado de mis mejillas saldrá el valor para cobrarme las heridas. Malo, malo, malo eres, no se daña quien se quiere, no. Tonto, tonto, tonto eres, no te pienses mejor que las mujeres. Malo, malo, malo eres, no se daña quien se quiere, no. Tonto, tonto, tonto eres, no te pienses mejor que las mujeres. I que este tema, jo el primer dia que recordo que vaig sentir a la ràdio una vegada i me vaig posar a plorar. M'ho Me crec. sentia M'ho crec. super ofesa de dir, és necessari que estiga una tipa fent un tema tan explícit, perquè damunt no era una cosa sutil, de... no, malo eres, tío. O sea, no se daña quien se quiere, te ho he de dir més clar, molt fort. I la sensibilitat esta, no?, de los niños duermen, mira, Mari, me emociono, cari, que fuerte. estic super agobiat. Per què? Perquè no sé una ni... No passa res. I will survive, sempre. First I was afraid, I was petrified. I can't think La versió és molt bonica. without you back my side. But then I spent so many nights just thinking how you did me wrong. I was strong. Ara, de sobte, la gent m'estava dient que jo vull I jo, que a mi m'arrimes, no? M'agrada. m'arrimes i dius, contra què? Ai, Aburrido... és que jo sóc super pro cultura, Aburrido... a tope de la cultura. Gora cultura. Sí. Perquè a través de la cultura, tu a través de la cultura pots fer canviar l'opinió d'un poble. Sí, i estem sanant. Correcte. Hi ha molta gent, jo tinc un grup de dansa down a l'escola de dansa, guai. per exemple. Això són serveis socials, però és cultura, és que està dins de l'escola de dansa, que el pressupost és de cultura, però és un servei social, que tinc 2 llibres també. Estic preparant el tercer, perquè m'agradaria... Està suant. Va, em calle. No. Per favor, M'agradaria escriure el tercer, però ara mateixeta no tinc temps. Que guai. la realitat sempre supera la Sempre ficció. supera la ficció, té raó. La fricció. Té raó, la fricció. Estic en Carol, Ah, clar. que esteu preparant el Riures en valencià, També, i, sí. o sea, que és aquello de... Uno parar, això és una parar. Venga, Sí. otro, Sí, perquè quan Pepita i Marigua no podem estar juntes fent el Pepita i Marigua va per la seva banda, igual va a Parisi, igual va en Carol, igual va en los Capulleres, vull dir que ella va en altres persones o jo vaig en altres persones. Correcte. Hey! Nada de eso fue un error. Nada fue un error. Nada de eso fue un error.
Igual, un error. igual lo de clavar-se així ha sigut un error. Anava a dir-te, l'error ha sigut prohibit, camunt, artesa. Estem en artesa i no sabem on està. I parlant, evidentment, de l'humor valencià, si existís un humor valencià nostre, o de què se'n riu la gent, o de què ens riem els valencians. I parlar, jo evidentment vaig treure ahir el puny en alt sobre l'humor feminista. I sobre les dones, de que ja està bé, tu, les dones saben fer de tot. El que passa és que a voltes no ens han deixat espai. I ara, per sort, això està molt paritari. What you baby actor? Yeah! What you need? Havies d'haver dut perruques i coses, no? És que crida molt l'atenció. Sí que igual es denuncia per això. Sí. Jo volia fer periodisme, per això jo sempre tinc ahí la part esta de lletres clavaeta. I l'any que me n'anava a Barcelona, perquè clar, així el CEU era caríssim, no existia la part periodística i tal, i me n'anava a Barcelona, se va creuar davant meu el teatre i vaig fer, no, jo vull fer això, i mon pare va fer, no! Si comprendes que el amor es todo, si me acompañas cuando yo estoy sola, si A me... mi al cap me ve la imatge d'estos tipos. A Març, però a Març com un ferro, que dius, la puta que vos ha parit, des del cariño, ojo. Sí. Atención, pregunta. Pepa, Sí. què busques Sí? en internet per a estimular-te? No res. No, de veres, mira, no. No. Soc una tia molt resolta en aquest sentit. Crec que sí, la imaginació és molt guai. Llámame antigua, Cari. Avorrida. Avorrida. Aunque me muera, esta que tengo la llevo, la llevo. Voy con una empanadilla, te voy a decir És que tens fam. Ai, pues jo igual tengo una barrita. No te servís. No. Es que son macrobiótica, es lo que tiene. Oh, No menjo carn, és que fatal. perdona. Pepa, m'ha encantat compartir este moment Sí? hasta d'ara. Me'n vaig? Te dejo. M'ha dut artesa sense empanadilla i damunt me vol donar una cosa macrobiòtica. Però mira, volia regalar-te un disc i t'has quedat sense. També t'ho dic. Serà un disc macrobiòtic segur. Bueno, ha sigut un plaer. Ha sigut un plaer meu. Ha sigut meu hasta fa un ratet. De veres, m'ho està passant molt bé. Però no vaig anar-me sense besar-te, perquè no t'he contat que m'agrada molt besar. ¡Ay! ¡Que has comido macrobiótico! No et pergues, rei. Porta't bé. Vale. I a vosaltres vos espere en un pròxim Tarrime. Aquí, pues no ho sé. A on? No ho sé. Però per favor que no siga macrobiòtic. Ni vegano, ni vegetariano. I que estigui a favor dels bous. Que estem a favor dels bous sempre. Ja està bé. Una macrobiòtica en el cotxe. Mos ha vist. Bueno. Besitos. Vaig a dir-te que almenys ahir baixant per ahir baix Ni el cruising? hi ha una pastilla. Hi ha cruising pastering. En serio? Sí. Te dic una cosa, igual per ahir no caps el cotxe. És que és molt imbècil. És que és molt imbècil. Si sé que me despierta tú.